Un quilo d'escombraries per evitar-hi dies són les dades de generació de residus de la comarca que han retornat als nivells de 1997, molt lligades a la davallada del consum i la crisi. Aquest fet, que mediambientalment es pot llegir amb optimisme, també té conseqüències posa en perill la sostenibilitat del sistema. Aquest és un dels reptes de la gestió dels residus en el marc d'una economia verda, un dels temes del Tercer Congrés Internacional d'Innovació en la Gestió i el Tractament dels Residus Municipals, REINNOVA. Els experts diuen que per fer viable el model de recollida s'ha d'ampliar l'abast de les instal·lacions. Per tant, aquestes instal·lacions puguin donar servei a molts municipis i a molts territoris que estan bastant més enllà del que és el Vallès Occidental. Per tal de garantir, per una banda la viabilitat de les instal·lacions, però també per garantir que la resta del territori, especialment doncs, el Vallès, el Berguedà, les comarques que estan al voltant nostre, doncs, puguin anar assumint el canvi de model i, per tant, anar complint amb les directives europees. El certamen, amb 300 assistents i una vintena d'empreses col·laboradores, s'ha consolidat, segons els organitzadors, com a punt de trobada i intercanvi per a empreses i administracions del sud d'Europa. El fet de no centrar-se en els problemes, sinó en les solucions i aquesta visió, no a curt termini, sinó aquesta visió més estratègica i més de futur, sens dubte, doncs és l'èxit d'aquest congrés. També es parlarà de la creació d'ocupació, les oportunitats de les empreses a països emergents, les possibilitats energètiques dels residus o la necessitat de complir les directives europees que fixen arribar al 50% de la recollida selectiva al 2020. Durant el Congrés es presentarà l'acord entre el Consorci, la Politécnica i l'empresa Ferrovial Servicios per diagnosticar la situació actual a Catalunya i fer la projecció pel 2025-2030 i s'assignarà un protocol per portar Rei Nova al Brasil al 2014. El conflicte laboral que s'ha allargat quatre mesos entre els treballadors del transport sanitari de la comarca i la patronal ha acabat finalment amb un acord. Un acord que els sindicats qualifiquen de mínims i que consisteix en una reducció del 3,5% del sou, incloure les hores de formació dins l'horari laboral i allargar dos anys més l'actual conveni. A més, els sindicats han volgut assegurar que el concurs públic que s'obrirà a Catalunya per gestionar el transport sanitari no afecti els treballadors en cas que es canviï d'empresa. Els sindicats demanen, d'altra banda, més implicació per part de l'administració en assegurar un bon funcionament d'un servei bàsic per a la ciutadania. El que demanaríem és que Cap Salut i el SEM s'impliquin més i obliguin una mica a que aquest acord que s'ha firmat es compleixi, cosa que fins ara el conveni i tots els acords no s'havien complert i sempre han sigut violats pel que és la patronal. Els treballadors asseguren que en 3 anys han perdut un 20% del poder adquisitiu i que hi ha vehicles com els d'emergències del SEM que fan menys hores amb els conseqüents augments de temps d'espera i resposta. La disminució tan important d'hores i del de, de, que seria de vehicles suposa doncs, una vulneració als drets dels ciutadans els drets de la salut. Jo crec que en aquests moments això no és res més que el canvi de model que, està, que estem patint a nivell sanitari, perquè el sector de les ambulàncies forma part d'aquest nivell. Al Vallès Occidental hi ha 450 treballadors del transport sanitari. La plantilla total a Catalunya de 4.700 persones s'ha reduït un 10% des de l'inici de la crisi. Quadrant.0 ha acollit aquest dijous la jornada Fons de Finançament per a la Millora Tècnica i Tecnològica de les Empreses. L'han organitzat el Parc Científic i Tecnològic Orbital 40 i la consultora Leder Tecna Ingenieros. L'objectiu és assessorar les empreses innovadores de qualsevol sector que vulguin invertir en millores tecnològiques. La jornada, gratuïta, ha comptat amb la participació d'especialistes de diversos àmbits del sector privat i també del Ministeri d'Economia. En la primera sessió s'ha explicat el concepte d'innovació aplicat a l'empresa. La segona ha servit per donar a conèixer les últimes novetats en el finançament de la recerca i desenvolupament, si han exposat casos pràctics de simulació de rendiments financers. La jornada s'ha completat amb una exposició sobre la certificació de sistemes de gestió d'RMSD i una sessió sobre deduccions fiscals en recerca i la nova llei d'emprenedoria. El sistema visual de les persones es desenvolupa fins als 8 anys. Per això, és important detectar possibles anomalies en aquesta edat per garantir una bona visió a l'etapa adulta. Amb aquest objectiu, l'escola El CIM i sis escoles terrassenques més participen en la campanya Visió i aprenentatge, impulsada pel Col·legi Oficial d'Òptics Optometristes de Catalunya amb el suport de la Generalitat. Al llarg del matí, els alumnes de sisè de primària han fet diferents tallers per comprovar el grau de visió amb cada ull. Ens pensem que veure és el mateix que mirar quan no és ben bé el mateix una cosa és veure bé amb un ull, una altra cosa és veure bé amb un altre, però la visió és una cosa més, més important, és la coordinació dels dos ulls. Llavors, bàsicament aquí en el taller l'odol que es tracta una miqueta és els ensenyem quin és el seu ull director, eh, que ells mateixos poden fer una, unes determinades proves, i això serveix perquè ells en un, en un moment determinat se'n donin compte si veu més bé amb un ull que amb un altre. Els responsables de l'escola Al SIM troben aquesta iniciativa molt interessant per detectar possibles problemes visuals entre l'alumnat. De fet, l'observació dels mestres en la seva tasca diària ja els permet valorar el seu grau d'atenció i rendiment. A vegades hem detectat coses, eh? a vegades mirant la pissarra veus els nens com bueno, postures, gestos que, que els veus una mica estranys i a vegades doncs, és simplement una noteta a la gent no? de mireu la vista com hem, quan heu fet l'última revisió i a vegades veus que al cap de tres setmanes et venen... Ja m'han posat ulleres! Vull dir que a vegades a, la, a casa no, no es veu. La campanya Visió i Aprenentatge passarà per 330 escoles d'arreu del país fins a finals d'any. Amb els resultats es farà un estudi per reclamar que tots els col·legis comptin amb un professional de la visió. L'Associació de Mestres Alexandre Galí ha presentat el llibre de la setzena setmana de l'ensenyament, celebrada el mes de maig del 2012. L'objectiu és recollir les conclusions de les sessions de treball que es van fer amb conferències i debats perquè siguin una eina pedagògica per als professors. En aquella edició, el tema central va ser com les noves tecnologies podien ajudar a l'aprenentatge de les llengües. Un dels aspectes tractats va ser la introducció, per exemple, de la realitat augmentada. Depèn de l'ús que en fem, però jo crec que sí que s'han d'introduir les noves tecnologies i si no ens quedarem mal com si volem. És veritat que no caldria canviar res, d'acord? Però jo crec que ens obren moltíssimes possibilitats, mal, De treballar el mateix que hem de treballar, val, que és la llengua, però amb moltes més eines, val? No vol dir que no utilitzem algun llibre, que no utilitzem llibres, que no utilitzem, però les noves tecnologies ens ofereixen poder anar més enllà i no quedar-nos amb, la, amb el llapis, i la, amb el guix i la pissarra. La setmana de l'ensenyament és una mostra del que fan els centres públics educatius a Terrassa. Les sessions del 2013 i el 2014 giren al voltant de l'anella verda de Terrassa. Cada mestre apadrinarà una part de l'anella per utilitzar-la com a eina educativa per als alumnes. Va néixer el 10 de setembre de 1952. Ha estat director general de Mina d'Aigües de Terrassa des de l'abril de 1985 fins al juliol de 2013, però continua sent president d'aquesta entitat i de la Cambra de Comerç des de fa set anys. Marià Galí és un dels quatre terrassencs de l'any 2013, un guardó que rebrà el proper 1 de desembre. Des de la seva vessant empresarial ha pogut dedicar recursos a projectes socials i benèfics que han estat assenyalats especialment pel jurat dels premis. Una empresa com és la nostra, que a més a més presta un servei públic bàsic i fonamental, Uh, ha de tenir una gestió del que se'n diu responsabilitat social corporativa uh, realment creïble i realment uh, assumida plenament. Jo la responsabilitat social corporativa me l'he cregut, me l'he cregut sincerament eh, i plenament. Galí comparteix el reconeixement amb els treballadors de les dues entitats que representa. Però moltes de les coses i mèrits que se m'atribueixen probablement són més mèrits de les entitats en si que no pas de la meva persona. Galí agraeix la distinció tant a les persones que han proposat la seva candidatura com al jurat que l'ha escollit i reitera la seva estimació per la ciutat de Terrassa. És un reconeixement eh, directe, directíssimament vinculat a una de les coses que jo he procurat estimar més aquesta vida que sigut la ciutat de Terrassa. Asegura que la ciutat de Terrassa millora amb la contribució de tothom. El Club Natació Terrassa organitza el 15 de desembre el cinquè duetló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, prova inclosa en el circuit català de duetló de muntanya i en la Lliga de Clubs. Les inscripcions a totes dues curses ja estan obertes i es poden fer a través de les pàgines web de la Federació Catalana de Triatló i de l'organització, que inclou informació detallada de la competició. El nombre màxim de participants és de 375 en la duetló i 450 en la cursa. El recorregut no canvia respecte a l'última edició. La cursa de muntanya arrencarà a les 9 del matí des del barri de Can Roca i constarà de 10 quilòmetres, gairebé íntegrament per un terreny sense asfaltar i per dins del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Ubac. Una hora i mitja més tard serà el torn del duatló, que estarà format per tres sectors, 6 quilòmetres de cursa a peu, 20 més en bicicleta i tres finals de cursa. Com ja és habitual cada any, al barri de Can Roca estarà ubicada l'àrea de transició i el village, on es repartirà la bossa d'obsequi per als participants. També hi haurà una xocolatada i es realitzarà un sorteig de material esportiu entre tots els corredors. Els serveis de dutxa i de rentat de bicicleta se situaran a les instal·lacions del natació al Pla del Bonaire. Les inscripcions a la cursa costen 10 euros si es té llicència federativa, si no, són 12. El duetló és de 21 a 33 euros, excepte la categoria júnior, que tindrà un preu de 3 o 15 euros si s'està o no federat. Com a la quarta edició, 50 cèntims de l'import de la inscripció es destinaran a la marató de TV3 dedicada a les malalties neurodegeneratives. Catalònia Sacra arriba al Bisbat de Terrassa. Dos itineraris i diferents activitats integren les primeres propostes que el Bisbat impulsa dins del projecte Catalònia Sacra. Aquest dijous s'ha presentat a l'església de Santa Maria en un acte presidit pel bisbe Josep Àngel Saiz Meneses. Catalònia Sacra és una iniciativa de dinamització cultural i turística impulsada pels 10 bisbats amb seu a Catalunya que vol acostar al públic l'extens patrimoni de l'església i donar a conèixer el resultat de la vinculació que durant més de 2.000 anys han tingut la cultura, la identitat i l'espiritualitat. Nosaltres tenim un patrimoni que hem d'optimitzar. I això vol dir, doncs, en, des de la perspectiva cultural, des de la perspectiva artística, des de la perspectiva històrica, l'espiritual i també l'evangelitzadora. És a dir, és dinamitzar, presentar, donar a conèixer i també que sigui una ocasió d'evangelització de, i una ocasió d'acostar-se a Déu a través de la via pulcritudinis, que deien els clàssics, és a dir, de la via de la bellesa, perquè la bellesa que hi ha en el món és participació de la bellesa de Déu. Les dues rutes inicials que proposa el bisbat de Terrassa són el camí dels monjos i Vallès Oriental. De fet, les primeres activitats del Catalònia Sacra del bisbat de Terrassa han començat aprofitant l'acte de presentació. El rector de Sant Pere de Terrassa, Antoni Daulofeu, i el director del Museu de Terrassa, Domènec Ferran, han pronunciat la conferència d'Egara a Canterbury. Les pintures de Santa Maria de Terrassa dins l'activitat Obra Mestra. La Fundació Torre del Palau redita el llibre Terrassa durant la guerra separatista dita dels segadors, de l'historiador, arxiver i cronista local Salvador Cardús i Florença. Aquest dimecres al vespre, l'aula magna del Centre Cultural s'ha omplert en la presentació de la nova edició amb un pròleg del reconegut sociòleg Salvador Cardús i Ros, net de l'autor. Una versió de la història que narra les primeres confrontacions obertes entre Catalunya i Espanya, escrita de forma tenaç i rigorosa, tal i com era costum de l'autor. Aquí hi ha el perquè de tot plegat, és a dir, el, el que ve després no s'explica clarament sense el que, el que havia passat 70 anys abans eh, amb un procés d'humiliació, perquè ja no era només una qüestió de guerra, era una ocupació militar amb un assetjament constant a la població civil i l'aixecament del corpus de sang el 1640. El detall amb què s'explica la situació d'aquests anys aquí a Terrassa és impressionant. De veritat que si algú vol entendre com es vivia, en quines condicions, el que és una ciutat eh, immersa en una situació de guerra, el llibre editat i exaurit el 1971 va néixer arran de la contestació de Cardús a un article de Josep Ventalló, on qüestionava el patriotisme dels terrassencs. Salvador Cardús i Florença va ser un gran defensor del patrimoni històric i artístic de Terrassa i creador de l'arxiu històric de la ciutat amb el suport del patronat Soleil Palet. Fill d'una família modesta, va acabar publicant una vintena d'obres abans de morir el 1958. Terrassa durant la guerra separatista dita dels Segadors està editat per la Fundació Torre del Palau dins la col·lecció Els llibres de Terrassa.